A la portada del Nou Esportiu, tota una vida. El diari diu que Iniesta ja té una proposta de renovació del Barça per allargar el seu contracte fins al 2018. El Barça intenta contractualment mantenir la columna vertebral de l'equip, com es pot llegir a la dreta. Lliguen Iniesta per sempre. Si el manxeco accepta, el diari diu que tot fa pensar que serà així, només Messi cobraria més que ell. A Mundo Deportivo presenten un exhaustiu dossier, tot sobre Martino. En pàgines interiors, per exemple, expliquen com es va fitxar el tècnic o quin és l'atrezzo bàsic de l'argentí, llibreta, xiulet i gorra. A les pàgines dedicades al Madrid ressalten que Florentino Pérez, en les dues èpoques que ha dirigit el club blanc, ha gastat més de 1.000 milions d'euros fitxant jugadors. A l'Esport diuen que Llorente és el pla B. El davanter vol marxar de la Juve, on no compten amb ell, i seria una gran oportunitat, econòmicament parlant, pel Barça. A l'Ara recullen la història d'un èxit, la segona samarreta del Barça, un símbol d'èxit en forma de senyera. Aquesta és l'equipació suplent més venuda de la història de l'esport, segons el club. A El Periódico revelen que es prepara una pel·lícula sobre Messi. La FIFA i Mediapro han encarregat a Àlex de la Iglesia que rodi un documental on s'investigui si Messi és el millor jugador del món. El diari equatorià Hoy es fa ressò dels moviments legals del Barça en aquest país. A la part superior de la portada, el Barcelona de Guayaquil respon la demanda del Barça per registrar la marca en aquest país. L'Argentí Olé ha publicat un suplement sobre la Champions Europea, recollint els cupons necessaris i pagant 24,90 pesos, el lector s'endú la revista i un desodorant de Leo Messi. El Perú Libero demana, segons el criteri dels lectors recollit en una enquesta feta a les xarxes socials, que el Loco Bielsa es faci càrrec de la selecció per revolucionar-la, tal com va fer amb Xile.